Avui s'ha presentat en roda de premsa a l'Ajuntament d'Alzira la setmana de les persones grans, grans persones. Eixe és el lema d'aquesta nova edició que s'ha presentat per part de la regidora de serveis socials, polítiques inclusives i igualtat, Amèlia Blanquer. Bon dia, regidora. Hola, bon dia. Tal com hem dit a la roda de premsa, quin és l'objectiu principal d'esta nova edició? Anem a veure. Al igual que en les edicions anteriors, el que se pretén és donar visibilitat, ressaltar la importància de les persones grans. Entenem que les persones grans, quan ens fem major, no se mos pot aparcar, continuem sent actives. Tenim una gran importància en aquesta societat, tenim molt que aportar i, per tant, d'ahir intentar involucrar absolutament a tota la gent, a tota la ciutadania, perquè realment prenguem consciència i jo afegiria una cosa que a mi m'agrada dir, és dir, quan es fan grans, i sobretot una cosa, abans de dir el que anava a comentar, és dir, n'hi ha que involucrar la gent jove. Per a mi és molt important el tema intergeneracional. Se m'ha enredat la llengua. Per què? Perquè els iaios i els iaies no sols només han d'aprofitar per a fer de niñeros i niñeres. Algo més. És a dir, jo a voltes quan parlen companys i companyes dic anem a veure quan hem estudiat història de més, el Consell de Sàvios, quan de l'antiga Gràcia i de més, tenia una importància tremenda. Per què ara se vol canviar això? No, en absolut. Les persones que ens estem ahí pensen que realment la gent jove i la gent gran podem estar interrelacionades. Això és importantíssim per a la societat en la que vivim, perquè podem aportar moltíssim, formar part dels socials, com vaig dir abans en la roda de premsa. I jo acabaria dient una cosa, per a mi, eh, la gent gran mai, mai deu renunciar als seus somnis, és a dir, en absolut. I, eh, sobretot, mai s'és prou major per a fer allò que volem. I jo penso que, bàsicament, he fet una xocotada introducció i un resum de per què esta setmana de les persones grans, grans persones, que no persones majors, són grans. I penso que hem de revalidar-ho i hem de donar aquesta importància. Doncs, regidora, moltíssimes gràcies i enhorabona per aquesta nova edició de la Setmana de les Persones Grans, Grans Persones. Gràcies a vosaltres perquè el que fa falta és realment donar-nos veu, que se sàpia, i esperem absolutament a tota la ciutadania del 20 al 23 en tots els llocs que va fer-se per tot arreu del poble. Vinga, dir-ho, des del centre que tenim a l'Alcrieta, des del centre de l'Alcrieta, perdó, de l'Alcrieta i de la plaça de l'Alquenència, m'havia liat. I l'altra, la plaça Major i més actes. També en el Júcar, xerrades, de veritat, pense que va ser enriquidor i eh, fa falta fer pinya. Gràcies. Enhorabona de nou. A vosaltres. Ja ho han escoltat, eh, mobilització, visibilització i també col·laboració de persones grans i també les joves. Hi ha que implicar-se i visibilitzar, ja que la saviesa i l'experiència de la gent gran és un dels pilars fonamentals per a aquesta societat, tal com han dit avui a la roda de premsa.